Avui és jornada festiva amb comerços oberts i un dia abans de Nadal molts ho aprofitaran per comprar mòbils i tauletes. Les pantalles ja formen part del dia a dia de molts nens i nenes i fins i tot dels més petits. La meitat d'infants d'entre 1 i 2 anys ja han fet servir el telèfon mòbil per veure dibuixos infantils. Els experts, però, recomanen regular-ho i posar-hi límits. Així, s'ha d'evitar que els infants de menys de 18 mesos facin servir la pantalla. Abans dels 3 anys, l'ús hauria de ser un ús ocasional. I per als infants de 3 a 5 anys se'n recomanen limitar-lo a 1 hora al dia amb programes d'alta qualitat i, això sí, sempre acompanyats d'un adult. Pel que fa als més de 6 anys, aconsellen posar-hi límits i que s'auguri que aquesta activitat no els pren hores de son. Els portem sempre a sobre i s'han convertit en les noves mainaderes. Es la única manera de que ella pueda estar tranquila. Para que se calme